tarragonines i tarragonins. Ja el teniu aquí. Eduard Boada Pascual. El primer pregoner de les festes de Santa Tecla, escollit per l'aclamació popular. Per ser justos, cal reconèixer que la iniciativa ha començat d'un grup de tuitaires, els tuitaires tarragonins. I en contra del que passa sempre, no van començar les discussions sobre l'encert de la idea. Tothom, i quan dic tothom, vull dir tothom, s'hi va sumar. Va ser espectacular, irrepetible. I si això va passar, no és perquè l'Eduard Boada participés en moltes festes fent còctels estrambòtics, ni perquè fes uns entrepans meravellosos. Altra gent pot fer coses més o menys semblants. Això ha passat perquè el senyor Boada ha fet feliç molta gent des de fa molts anys. Persones de tota mena, de totes les opinions, han disfrutat a casa Boada i s'hi han sentit com en lloc més. Han disfrutat badant amb les parets vestides dels retalls de diaris més diversos, mirant-lo amb ell com amb precisió mil·limètrica feia qualsevol entrepà com si pintés un quadre a l'oli. I sobretot, escoltant-lo. Una delícia. Els seus comentaris aguts, sempre respectuosos, dotats de la senzillesa de la filosofia més essencial i del sentit comú més divertit. Boada es va inventar l'slow food quan encara no sabíem ni què era l'slow ni què era el food. Es va ensenyar que viure bé és fer les coses ben fetes, ja sigui un entrepà o ja sigui una conversa. I Boada inventava, arriscava, feia que semblés fàcil el més difícil. Recordo que fa un temps vaig sentir el millor cuiner del món, el de les esferificacions i les escumes més sofisticades, explicar com feia una truita amb patates xips. Mare de Déu, senyor, però si fa 40 anys enrere que l'Eduard Boada ja feia truites de patates de bossa. Per ser good. Per ser agut, brillant, extremadament educat, senzill, sincer, és pel que molta gent t'estima. T'has creuat a la vida de tantes persones que has deixat uns regustos molt bons. Gràcies, Eduard Boada, per la teva manera de fer les coses, perquè hem sigut una veritable escola de vida. Moltes gràcies, senyor Boada.